Desconeixies la profunditat d'aquella zona. Ignoraves si tenia el cul gros o petit. Havies d'inventar la forma exacta del meu pit i eres més roc i més volcà que no persona. I t'endalies per no saber-ho, per descobrir, per voler en mans de no voler, amb llengua i vers, teixir el plaer i fer de tot amb tot, menys definir. Però amb tot, cercar amb llenya, fer amb cabana, encenguera amb un foc i des de dalt la traginada sortir la fumarela d'altres homes a l'esquena i d'altres mons, tots enfosquits de matinada. I ens inventàrem i ens ho diguérem així, d'això, d'aquella manera, ho fèrem. L'última adúltera. Adúltera masturbadora. El mirall es fa gran com les meves pupil·les i l'habitació queda fosca i m'hi acostumo, felina. Perfum de mi, del meu perfum i del fum de la cigarreta que s'escola per entre els cabells i els pèls de Maria que arranco un cop al mes. I els pits es mouen, els naturals, els de silicona no, suaus, com una barca deixant remar la corrent. No penso en ell ni en tu, en mi, i m'excita que m'estimi tant. El mirall s'entela, s'estreny i la música s'aixorda amb els meus crits ofegats. Ai, els veïns! I tinc els dits amagats entre les cames, jugant, com els nens petits, el toca-toca, amb les textures dures, aspres i llefiscoses. Hipertensió. La pressió sempre ha estat elevada al nivell en el que em moc, perquè si no risco no visc, i si no visc no té sentit escriure, i com viure sense escriure? Així que la pressió sempre ha estat elevada al nivell en el que em moc, perquè vull escriure, i no hi ha escrit sincer sense que el cap del que escriu exploti. I per això tot el que faig és a pressió porta problemes, perquè els problemes són moviment, són lluita, són motor. I per això tot el que faig és a pressió i porta problemes, perquè els problemes són inspiració. I el viure surant que se'l quedi un altre, que jo vull menjar terrossos de terra, i la cuirassa transparent que la vesteixi un altre, que jo vull enganxar-me els dits a cada porta, que jo vull entrar un tornado i donar voltes i tirar-me un riu cabalós i que se m'emporti. La probabilitat de quedar-m'hi sempre ha estat elevada al nivell en el que em moc, perquè si vull escriure, he de viure i no patir per si se'm para el cor.